Tots a la vida no som iguals. Passar la muntanya, perquè t'agrada la muntanya, i és l'esperit aquest de descobrir coses. El pare, per desgràcia, quasi no l'he conegut, no? Però prioritzava el que li agradava i ja estava a la seva manera. I fer una primera en el Pedraforca és el més gran que hi havia aquí, en aquests moments. Era un apassionat del Pedraforca, per mi. I l'obsessionava aquesta paret nord. Va aglutinar tot aquest ambient de gent jove que hi havia llavors, amb l'afany de fer una mica de muntanya més difícil del que havia fet fins llavors. Stassen i el seu grup eren uns grimpadors escaladors, no? D'aquella època. Van ser els que van fer el pas de la típica grimpada ja a fer ús de la corda i de tècniques d'escalada, i enfocar-ho ja d'una manera més com entenem l'escalada avui dia, no? Home, jo penso que en aquest món sempre hi ha una fita, no? Convençut que no li importava en absolut el que pensés la gent.